Anem a fer un petit tutorial de com entrar a l'entorn virtual d'aprenentatge del CFA Parets del Vallès, i després farem una ullada aquí, és on hi ha els cursos i on podem trobar tot el material. Anem a veure primer com entrem. Només cal posar CFA Parets al buscador i ja podíem accedir-hi tant des del primer enllaç com del segon, tant és. Anem a comprovar-ho. Aquest ja va directament a l'entorn virtual i aquí és on va la pàgina web del centre, però clicant en aquest enllaç també anirem a parar al mateix lloc. Molt bé, un cop entrem aquí, anem a repassar una mica com funciona aquesta interfície, la pàgina principal. Aquesta és la pàgina d'inici. Aquí és on trobareu preguntes més freqüents, doncs hi haurà els tutorials, com per exemple aquest d'aquí, que seria navegar pel campus. S'engegaria el vídeo. Aquí per canviar l'idioma del que és el programa, l'interfície d'aquesta pàgina, i aquí per l'iniciar la sessió, que ara ho veurem. Molt bé. Llavors, com us indica aquí, podeu veure els cursos, o bé des d'aquí les categories dels cursos, que després ja hi entrarem, o aquí a iniciar la sessió, que és el que anem a fer ara. Molt bé. El primer que farem és clicar aquí a iniciar la sessió. Llavors, si ja tenim nom d'usuari i contrasenya d'altres cursos, per exemple del curs passat, ho posem ja directament aquí. Això ens serveix per entrar al que seria el campus, el Moodle, no en els cursos. Els cursos normalment el que hem de fer és habilitar-nos, o el professor ens habilita o nosaltres ens hem d'habilitar. Ara us ensenyaré com fer-ho. Tornem aquí a iniciar la sessió. Llavors aquí ho posem, torno a dir, posem el nom d'usuari i la contrasenya, o si és el primer cop que heu accedit, clicarem a crear un compte d'usuari nou, i en alguns cursos està habilitat que es pugui entrar com a visitant, sense l'obligació de registrar-se. Llavors, en aquest cas, com a visitant, que estic com ara, que no he iniciat la sessió, sí que puc accedir a alguns menús d'aquí, de veure com es navega, després veure les categories dels cursos, per exemple, aquí català, quins cursos hi ha. Podia navegar, hi ha alguns cursos, per exemple, tots aquests d'informàtica, doncs hi ha alguns cursos en què estaria habilitat o inhabilitat el fet de poder-hi accedir. Per exemple, aquest d'aquí no es pot accedir, i aquest d'aquí anem a mirar, em sembla que aquest tampoc demanarà. Veieu? Demana nom d'usuari i contrasenya. En la majoria dels cursos ho demana. Anem a mirar això d'iniciar la sessió. Un cop ens creem un compte d'usuari nou, que és clicant aquí, hem d'omplir el formulari. Posem el nostre nom d'usuari, el que vulguem, la contrasenya, el més simple que vulgueu, no té per què ser la del vostre correu electrònic. I aquí sí que heu de posar l'adreça de correu electrònic i sobretot aquesta adreça ha de ser real, no pot ser inventada, perquè el que farà el sistema és enviar-vos una notificació al vostre correu electrònic. Nom, cognoms, població és opcional, fixeu-vos no està amb un signe d'exclamació, el país també és opcional, això no sóc un robot, també a vegades ens farà marcar cotxes o el que sigui, verificar, i després li anem a crear el meu compte. Un cop creem el compte, el que farà és accedir, us enviarà, això ja ho obro que ho tinc aquí, us enviarà al propi sistema, heu d'anar al correu que heu marcat, que heu indicat, i us diu això, s'ha sol·licitat un nou compte, i per confirmar el vostre compte, això és com quan us registreu a qualsevol pàgina web, funciona exactament igual. Llavors hem de clicar aquí, aquest enllaç que ens dona, i llavors ara aquí ja és com si fos ja la benvinguda. Tanco tot això i aquí ens diu, gràcies, i aquest és el nom que he posat jo, prova alumnat. Li dic continua, i aquest ja seria el perfil, que això ja ho explicaré en un altre vídeo, com modificar el perfil, d'acord? I ara ja estem accedint, fixeu-vos que el menú s'ha ampliat, ja accedim al que seria, com que ens hem registrat, ja estem donats d'alta a l'usuari del campus o de l'aula virtual o del Moodle, com se li vulgui dir, tant és. Quan es parla de Moodle és perquè és de la plataforma, és aquesta plataforma. Aquest sistema està fet amb aquesta plataforma de Moodle, però li podem dir com a aula virtual o el campus o Moodle, com li vulguem dir. Llavors, ara aquí veieu tots els cursos, també igual que abans, l'únic que encara, recordeu que encara no estem registrats a cap. Anem a comprovar-ho. Aquí, si cliques més cursos, fixeu-vos que no en tinc.
si estic fent diversos ensenyaments com anglès, informàtica o català, que sigueu, aquí anirien apareixent els que us aneu registrant. Tauler, aquí hi haurà un calendari, si hi ha esdeveniments que aquesta és la data d'avui, i quan hi hagi esdeveniments es aniran com tasques que s'han d'entregar, ho aniríeu veient aquí en el vostre calendari. I aquí baix, en diu cronologia, també us dirà notificacions dels cursos. Anem aquí a l'inici, preguntes més freqüents, això ja ho hem vist abans, que és aquest tutorial d'aquí. I ara aquí l'únic que ens faltaria és accedir als meus cursos, a l'inici, que això ara us farem un altre vídeo. Per exemple, poso el d'informàtica, imagineu-vos que veieu que aquí us demana una clau d'inscripció, veieu això d'aquí és que us demana una clau d'inscripció, i per entrar, per exemple aquí el CompetiQ, aquí ens demanarà una clau d'inscripció que és la que us donarà el professorat, i que un cop ho hàgim posat, per exemple, poso la clau d'inscripció, i ara jo ja estic a dins del curs. Com que estic a dins del curs, i quan torni a l'inici, veuré que aquí en els meus cursos jo ja tinc aquest curs d'aquí, anirien sortint tots els diferents. Això ho podem tenir en forma de targeta, de llista. Llavors, sobretot el que explicar també, vaig entrar aquí un altre cop, en aquest d'aquí, que cada curs funciona una mica diferent. N'hi haurà que hi haurà tasques, n'hi haurà que són els repositoris, hi haurà vídeos penjats, i això ja depèn del professor com tingui muntat el seu curs. Llavors això ja ho explicaria el professor pertinent, com treballar dins del seu curs. Aquest vídeo és només per explicar com accedir al campus i sobretot aquesta part d'aquí, com registrar-se, aquest punt d'aquí, i després com accedir als vostres cursos un cop ja els heu registrat, que la manera més ràpida és aquí. Escrivim el nostre usuari i contrasenya, tanco la sessió i ho torno a ensenyar, li dim inici la sessió, poso el meu prova, havia posat prova, usuari i contrasenya, i ara fixeu-vos que hi he entrat, aquest seria el meu perfil, i aquí si vaig als meus cursos sortiran tots els cursos que tinc inscrits. Fins aquí el primer tutorial. Ara aniré a fer un de com es modifica, com s'edita el nostre perfil d'usuari, que és aquest d'aquí.